La veritat que estic molt contenta perquè, a part de que és una ciutat on viu pel bàsquet, és un club amb molta història, un club on té unes instal·lacions de luxe i la veritat que estic molt contenta perquè sento que, bueno, que aquí puc millorar com a jugadora i com a persona. La veritat que espero una temporada molt dura perquè, bueno, és molt exigent. Hi ha equips i jugadores amb molt de nivell, però jo crec que amb la plantilla que tenim i si treballem bé, doncs aconseguirem els objectius. El projecte que tenen. Bàsicament, ells volen treballar de la manera doncs, que jo vull, o sigui, d'una manera molt exigent. Volen estar a la part alta de la taula i jo vull ajudar a aconseguir això. Que sí. És a dir, jo no vaig voler escoltar més ofertes. Em van dir, doncs, això, la proposta de la penya, la vaig escoltar, em vaig reunir amb el Jordi i tal, i, bueno, em va agradar i en seguida vaig dir que sí. Ho he somiat molts cops. Des de que vaig dir que sí, ho he somiat molts cops. A nivell d'equip, arribar a jugar als play-offs i, qui sap, somiar amb un ascens a Lliga 1 i a nivell personal, doncs, millorar, lògicament, i aconseguir aportar el màxim a l'equip, tot el que necessiti.